Encara avui en dia es poden veure a Palafrugell i voltants les plaques de carrer que homenatgen alguns d'aquells homes i dones que van voler compartir amb els seus convilatans part de les fortunes aconseguides a ultramar. La ruta destaca aquests escenaris i d'altres per rellegir un emotiu full de la història del cor del Baix Empordà. L'important llegat dels americanos, que Palafrugell i els seus nuclis de Llofriu, Calella i Llafranc van anar rebent entre els segles XVIII i XX, tenia finalitats filantròpiques, d'ajut als ancians, asils i hospitals, als nens a les escoles i a les ànimes de tots plegats, l'Església. A diferència d'altres municipis, la procedència dels americanos de Palafrugell és molt variada, ja que aquests van fer fortuna a països com Cuba, Argentina, Guatemala, Xile o els Estats Units, especialment a Nova York. L'aventura americana va implicar un evident enriquiment cultural, un patrimoni immaterial que es va incorporar de manera natural al país. La música n'és una mostra, amb la rumba o l'havanera, d'origen cubà, que va ser adoptada per la música popular catalana. L'havanera va arribar com un nou estil musical i com un vehicle per narrar les vivències relacionades amb Amèrica. El municipi de Palafrugell, amb Calella com a bressol de l'havanera i organitzadora de la cantada d'havaneres més famosa, és l'escenari natural on tractar la història d'aquest gènere musical.